so che studiando si scuola di disegno e lui un po' di roba perché mi vanno di che fai un'esposizione degli altri artisti e estic aquí en comú amb uns altres tres artistes de Santa Maria que han volgut exposar aquí en jo i he duit sobretot treballs que he fet a l'Escola Superior de Disseny i algunes obres pròpies. Bueno, aquesta present les meves obres ja m'ho van dir que havien de dur un parell de dissenys per aquesta fira. I res, jo he duit un parell de camises de jaqueta, un parell de retrats i quatre coses més de, que ja que estudia en disseny, pues, m'enfocant més en el digital i més de la meva mà. Som en Joan i bé, hem hagut d'exposar l'exposició d'art jove amb treballs de classe i altres feines que hem fet aposta per això. I bé, molt d'anys i bona fira.